temps a escriure, el vaig començar a escriure l'any 14, estem al 17. Ha canviat moltíssim, he anat fent molts canvis. Les persones que l'han anat llegint doncs, han fet crítiques molt constructives que m'han ajudat molt a millorar-lo, però crítiques que en algun moment m'han fet mal, m'han fet replantejar-me si el llibre valia la pena. Però, com deia abans, de la reescriptura se n'ha d'aprendre. Llavors, he anat fent diverses versions i crec que l'última versió és, jo penso que és la més encertada. I dic que és un llibre que me l'han anat tombant d'alguna manera perquè és un llibre que és la ressaca dels murs incerts. Després de tota aquella situació, malgrat que jo intentava objectivar-la i allunyar-me'n una mica i veure les coses d'una altra perspectiva, vaig passar una època molt, molt reflexiva, molt tancat amb mi mateix i tots els pensaments que m'anaven sorgint i els poemes eren poemes força foscos. I el llibre, el primer muntatge que vaig fer, que a més, com que el vaig presentar uns quants premis, no va obtenir resposta, el vaig acabar publicant en un blog, després el vaig tornar a refer, ara és bastant diferent del que va sortir publicat en aquest blog, i per fi, després de l'última relectura, em vaig fer una versió una mica més contrastada. Ara és un llibre que té dues parts molt diferents, amb un to molt diferent, que fins i tot es poden posar com si fossin un mirall o les dues cares d'una moneda. Una part més fosca i una part més clara. És potser una imatge molt vulgar dir-ho així, però és que és així. Són aquestes dues cares que jo mateix veig que tinc i que no puc evitar. Una cara més pessimista i una cara més objectiva, sense ser molt alegre, doncs, que intenta mirar-se les coses des d'un punt de vista més reflexiu, més tranquil, més pausat, gaudint més de les coses. I he agafat els dos poemes que simbolitzen més la idea del llibre, que un s'anomena foscor i l'altre claror. No podia ser més evident. I a més us posaré les fotografies que a mi m'agradaria que sortissin encapçalant el llibre i tancant-lo. Evidentment també són de Lasita, que m'agraden molt i que crec que marquen molt el to del llibre, tant de la primera part com de la segona. Ja veieu la primera fotografia. A més, m'he proposat fer poemes molt més breus. No hi ha poemes de vers llarg, són més curts, intento que tinguin més musicalitat, que tinguin més ànima de poesia popular, tot i que la paraula que hi poso no és gens festiva. És una paraula doncs, reflexiva, tancada, a vegades doncs, molt somorta. Un to molt somort. Espriu també em va influir molt en el rumb que va prendre aquest llibre. M'agraden molt els dos primers llibres d'Espriu, que tenen aquest to gairebé mortuori, no? Perquè realment reflexiona en tota la seva obra sobre la mort. I us començo amb el que s'anomena Foscor. L'estel se li evapora d'entre les mans. Només deixa un polsim com d'arna i el perfum de glicines al capvespre. Dubta si encendre un ciri per perfumar-ne el record, temptat pel simulacre que li ofereix el foc. Però cada cop s'allunya encara més del somni que li escalfava els ossos i espera, amb poca fe, una nova guspira. I, finalment, us poso el poema que tancarà el llibre, que és el contrari, s'anomena Claror, i que és una fotografia també de les nostres nebodes, molt maca, que a més és el símbol perfecte del poema. El poema intenta parlar de com sortir a la llum, de que encara que endinsis les arrels ben al fons, al subsol, aquestes arrels acabaran sortint cap amunt. La planta creixerà cap amunt buscant la claror. I hi ha les nostres nebodes gaudint a la piscina, una imatge alegre, en què elles s'impulsen cap amunt. I em va semblar molt adient. I diu, com qui des el pinyol ben endins, entre fosca i grumoll, humitat, res més, que el pinyol
es fa arrels. I les arrels teranyines, amb què es mou i s'estén el velam, amb què es mou el desig de sortir ben enfora, de sortir a la claror. I amb això, doncs, us agraeixo moltíssim haver vingut i espero que us hagi agradat. Molt bé.